L'Esport Club Granollers comença a construir el projecte de la temporada 2021-2022 amb l'anunci el passat divendres del nou entrenador del primer equip. Es tracta de Javi Pérez, fins al moment director esportiu d'Anam Esports, que torna a incorporar-se al club, però en aquest cas com a nou inquilí a la banqueta del conjunt blanc i blau, ocupant el lloc de José Solivelles. Javi Pérez ha estat vinculat, entre d'altres, al centre d'Esport Sabadell, portant la base fins al més alt nivell. El nou tècnic de l'Esport Club ha destacat per ser l'artífex de pujar al filial arlequinat de segona catalana tercera divisió i aconseguir grans fites amb el juvenil cadet infantil de l'equip sabadellenc, pujant a divisió d'honor. Javi Pérez tindrà el difícil repte d'estar a l'alçada d'un José Solivelles que ha deixat petjada en un Esport Club Granollers que va jugar en el grup d'ascens per jugar a segona federació, quedant-se a les portes i sent un dels equips de tercera que millor futbol ha practicat. Aquesta és la primera novetat i el club pretén tancar aviat el conveni entre Granollers i un club de futbol professional.